Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Passaven 4 minuts de les 6 i mitja del matí, en les 6 i 34 minuts, quan eixia el sol per l'horitzó. Estem davant dels dies que més pronteix el sol, un sol que calfarà del valent i junt a aquest embolsament d'aire càlid que avança des del nord d'Àfrica, es va donar un dia de moltíssima calor. Segurament, evidentment, els dies de més calor de la primavera, però temperatures que avui podran tocar els 35 graus a les comarques més centrals i en punts de l'interior de la comunitat i sobrepassar els 30, 31, 32 graus en zones del litoral. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem com ahir aquests núvols de tempesta que afectaren el nord-oest de la península travessaren el Cantàbric camí de França, on també al llarg de la nit han afectat la part més occidental del país veí. Al llarg de la matinada, tronades, ruixats al País Basc, en punts de Cantàbria i a la resta de la península, cel completament lliure de núvols. Veurem en l'ampliació, en el canal visible, encara la presència de boires a Galícia, Astúries, al Cantàbric, al País Basc, però és que a la resta de la península, tret d'alguns núvols baixos, d'algunes boires que hem tingut també al litoral de Portugal, lluís el sol des de primera hora del matí, això sí, avançant-nos que el dia serà molt càlid. Molta gent es pregunta si estem davant d'una onada de calor. Què és una onada de calor? Hem trobat aquesta descripció que ens aproxima a veure exactament què és. És una situació meteorològica que dona temperatures extremadament altes en relació a les temperatures mitjanes de l'època i que dura més d'un dia. Ho vegem també aquesta altra descripció de que és una ona de calor d'EMET, un episodi d'almenys 3 dies consecutius amb temperatures de més de 32 graus. Per tant, depèn de la zona on visquem, tindrem una onada de calor. Ja portem dies on les temperatures sobrepassen els 32 graus a les comarques del centre i l'interior. Atenció, perquè entre avui i demà s'acostaran als 40 graus, però també a la costa tindrem temperatures per damunt dels 30 graus. Les temperatures mínimes d'esta nit han pujat, sobretot en zones de litoral. Trobem valors a totes les zones de l'extrem sud d'Alacant, litoral d'Alacant, de València, entre els 21 i els 22 o 23 graus. El litoral de Castelló, entre els 19 i els 20. Destacar també aquests 21 graus que han tingut de temperatura mínima a Morella i les temperatures més fresquetes en les zones de l'interior de Castelló, de València i d'Alacant, entre els 12 i els 14 graus. Així, a la Safor, les temperatures no han patit massa canvis. 21 graus han tingut a Gandia, a Oliva i a Tavernes de la Valldigna, 18 graus a Benifairó, 17 a la partida de Marxuquera i 14 graus a Barx. Pel que fa a la previsió, continua marcada per les altes temperatures. Avui pujaran i demà encara podrien ser més altes. Ho comentem en un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es.
Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hoy, demà, dies d'intensíssima calor. Demà tindrem algun canvi de vesprada, es podrem escoltar, podem tindre alguna tronada a les zones de més al nord de la comunitat, però de moment la calor serà la principal protagonista. La situació meteorològica, un anticicló que des de l'Atlàntic abraça tota la península ibèrica. Tenim baixes pressions relatives que enviaran vents del sud-oest al centre i al sud de la comunitat i sobretot atenció als tres fronts de núvols que travessaran la península per nord i que a partir de la vesprada faran créixer núvols d'evolució a la serralada ibèrica afectant el nord de la comunitat valenciana. A 1.500 metres d'altura, aquest embolsament d'aire càlid, que aquests últims dies estava al centre de la península, té tendència a bascular, situar-se demà damunt de nosaltres i disparar les temperatures que les comarques del centre i de l'interior podran tocar perfectament els 38, 39 o 40 graus. En aquestes condicions, també demà un dia de moltíssima calor a tota la península, temperatures tocant els 39 o 40 graus al centre, a l'oest, al sud-oest, a tota Andalusia, també al sud-est, les temperatures més fresquetes al nord, amb aquest front de núvols, vents de ponent, i atenció, les tronades que de vesprada poden afectar tot el nord-est, des de la península, inclosa la comunitat valenciana. Demà un dia de nou d'intensíssima calor, les temperatures mínimes no patiran canvis o pujaran. Ja pintaran alguns núvols les muntanyes de Castelló a partir de migdia i de vesprada o a poqueta nit, eixos núvols descarregaran ruixats, fins i tot alguna tronada en les zones més interiors de Castelló, del nord de València i després avançarien cap a la costa. Atenció a les temperatures perquè demà encara podran pujar un poc més, temperatures que podrien tocar els 40 graus a les comarques més centrals, però trobarem valors entre 36, 38, 39 graus a totes les zones de l'interior i també un dia molt calorós, a més amb molta basca a les zones del litoral. Davant d'aquesta situació meteorològica, a partir d'avui, des de la Xenet, volem fer en la nostra aportació la lluita contra incendis forestals. Demà, en la campanya Estopa el Foc, tenim una situació de nivell de preemergència alta a tot l'interior de València, sud de València, interior i nord d'Alacant, on la humitat serà molt baixa i podem tindre fins i tot tronades que podrien ser seques a les zones de l'interior. Sembla que divendres baixaran un poc les temperatures amb l'entrada de vent demestral. Sobretot al nord de la comunitat podem tindre més núvols de vesprada, fins i tot alguna goteta a les muntanyes de Castelló, i el cap de setmana vindrà marcat per l'estabilitat. Farà calor, però no tanta com avui i com demà, i sembla que l'oratge serà estable i assolellat. AgroSafor con Rundú, Sangó i Down AgroSciences patrocinen el tiempo. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.